La Sala de Justicia del Ayuntamiento de Morella acogía, davant un nombrós públic, la presentación del llibre Ximo Puig, La mirada morellana, obra del politòleg Manuel Milián, en el cual es conversa al voltant del sentiment morellà y cómo esta particular forma de ser ha influido en la vida y en la carrera política de Ximo Puig. El llibre repasa la trayectoria política del morellà que l'ha portat a ocupar la máxima posición de poder a nivel autonómico, a més de reflexionar al voltant de la militancia morellana y la seva influencia en la marcha de la Comunitat Valenciana. Es una conversa en la que hi ha alguns apunts biogràfics, però és una conversa i és un llibre de Manolo Milián que ha fet al voltant un poc de com meu, però que en qualsevol cas del que es tracta tampoc és de fer una biografia com a tal, sinó de parlar d'alguns dels problemes que tenim ara i de les arrels morellanes que ens fan veure el món d'una manera determinada. I això jo crec que és l'important. I que és molt important, a més, és que sigui una conversa entre persones que tenim militàncies polítiques diferents i que tenim generacions diferents, i però que hi ha una cosa que ens uneix, que és l'amistat. I l'amistat és fonamental. L'amistat i Morella. L'objectiu de l'obra és reflexionar al voltant del doble missatge del que la morellania pot aportar a la resta dels valencians i al voltant de com ho ha fet a través de la figura de Ximo Puig. Bueno, jo és un tema que volia fer, tenia molt d'interès en fer-lo, per el doble missatge. Primer, per valorar el que és Morella i el que Morella ha significat en la història dels valencians, que és bastant més del que alguns volen reconèixer, i segon, perquè la figura de Ximo és una figura molt, molt amable i molt empàtica, i jo volia fer-li una aportació personal respecte a el que ell és i significa i a la construcció de ponts que aquest país necessita entre gent que pensa de manera diversa, no contradictòria, però diversa, i que això pot arribar a fer una deriva molt positiva i favorable per un país com el valencià, com el nostre. En aquest sentit, s'ha volgut posar en valor la visió d'una persona que pertany als pobles més oblidats de la comunitat i el que pot aportar per al progrés de tots. Els morellans i la gent dels ports, la gent de l'interior, podem aportar coses que tenen que veure amb la capacitat de sofrir, inclús la capacitat de treballar en dificultats per eixir endavant. Hi ha llocs on ha estat més fàcil la vida, sí, sempre ha estat més complicada. I això ens pot ajudar també a conformar valors com la persistència, com la constància, com la voluntat. I bé, des d'aquesta perspectiva, aportar. També sense mirar-nos el melic, perquè així ningú és imprescindible i ningú és millor que l'altre. Cada comarca de la nostra comunitat té una mirada diferent, parlem en valencià, en castellà, mirem la vida com cada un en el seu entorn ho ha fet, però nosaltres sí que hi ha uns valors que volem incorporar. Morella forma el que es coneix com una cruïlla, ja que rep influències aragoneses, valencianes i catalanes per a formar una identitat única. Això és terra de cruïlla, i la terra de cruïlla és mixta, per la pròpia naturalesa. Aquí hi ha un folclore molt fill de l'aragonès, la gota morellana és filla de l'Aragó, que el tenim aquí a un pas. Aquí hi ha una tradició molt curiosa de lingüística i sobretot cultural catalana, no solament per la proximitat, els ports de Morella linden amb els ports de Beseit i de Tortosa, per tant, fem un massís uniforme, sinó també perquè aquí hi ha una repoblació en el segle XIII de catalans de Lleida, catalans de Girona, i després jueus. I això ha marcat la tipologia dels morellans i sobretot la etnologia dels morellans. Per a Manuel Milián, Ximo Puig ha demostrat la viabilitat d'un govern que junta punts de vista diferents. Jo admiro molt el que ha fet Ximo, i ho he dit i ho he repetit en diversos llocs, no? Aquí, en Catalunya i en Madrid. Ximo ha fet el miracle de fer viable el Front Popular. Tinc present que les nostres famílies, i jo de família carlina, i com a família carlina va derivar el franquisme. I a casa meva, doncs clar, hi havia uns drames interns, ho explico en el llibre Els ponts trencats, però clar, això un ho comulga a casa, però després ho digereix fora de casa, i és el que em va passar a mi. I aleshores, clar, en l'estudiar a l'Universitat de Barcelona vaig començar a depurar moltes coses que jo havia heredat de la família, i vaig donar-me en compte, i en la transició, ahí ho vaig practicar a tutti pleni, que clar, que les diferències són casables, i que de les diferències es pot construir la comunitat. I jo crec que Ximo Puig ha demostrat que de les diferències se pot governar des de l'esquerra un país com el valencià, i que aquesta esquerra, que ell harmonitza, no espanta ningú. L'argument és universal. Si el Ximo ha pogut fer això,
si en Espanya n'hi hagués un altre Ximo, tal vegada es podria fer el mateix. La sala del Justícia s'omplí de gom a gom per a presenciar esta presentació del llibre Ximo Puig, la mirada morellana.